El confinament ens ha ensenyat com seria una Manresa buida. Sola, trista. Ens hem adonat de què seria el lloc on vivim sense comerç, sense vida. Quan tot torni a obrir, fes que no hagi de tornar a tancar. Pensa en tot el que hi vas deixar de comprar perquè a internet semblava més pràctic. Ningú no et va recomanar les millors bambes per als teus peus. No et van ajustar aquell vestit. Era el millor el material d'aquella joguina? El botiguer t'hauria aconsellat l'eina més adient. No vas saber qui havia preparat aquelles flors. Vas perdre't la conversa amb el llibreter. Quan ens deixin sortir, aprofitem el comerç que tenim a tocar de casa. Mentrestant, darrere de les persianes, més d'un centenar d'establiments estan al teu servei. Els trobaràs al web Comerç Obert Manresa. En uns dies, aquesta Manresa que avui és buida viurà una nova normalitat. Construïm també, entre nosaltres, una nova complicitat.